L'Ajuntament de Benicarló ha anunciat que la ciutat pretén recuperar el projecte de creació d'un punt de trobada per ajudar els nuclis familiars desestructurats. El procés començarà amb una reunió per tractar el projecte amb la secretària autonòmica de Justícia, Patrícia Monteagut, per a que el municipi disposi d'un local de trobada per a famílies amb problemes de maltractaments. Amb aquesta iniciativa, Benicarló pretén adaptar-se a la demanda de centres d'ajuda familiar que existeix actualment, tant en la població com a la resta de municipis del voltant.